La plataforma per al soterrament de les vies d'Alfafar, Benetússer i Sedaví ha llançat una campanya de recollida de firmes en la plataforma Change.org. El seu objectiu és pressionar perquè el soterrament siga contemplat en els pròxims pressupostos generals de l'Estat. L'associació destaca que aquesta mesura no sols contribuirà a previndre futures tragèdies, sinó que també millorarà notablement la qualitat de vida en la zona en reduir el soroll i les vibracions generades pels trens. La plataforma enfatitza la viabilitat i necessitat del soterrament per a garantir la seguretat i el benestar dels habitants de la regió. Argumenten que no poden permetre's que es passen per alt les seues necessitats bàsiques en favor d'altres prioritats pressupostàries. Per això fan una crida a l'acció urgent i essencial. Conviden a firmar la petició en Change.org com a mostra de suport a esta causa vital. La iniciativa busca conscienciar sobre la importància del soterrament de les vies del tren Alfafar, Sedaví i Benetússer.